Terrassa comença a vestir-se d'època. La ciutat escalfa motors de cara a l'onzena Fira Modernista, que se celebrarà aquest cap de setmana. Aquest matí ja començaven a instal·lar-se algunes parades al Raval de Montserrat. Però a més de la Fira Modernista, avui també parlarem dels candidats a Capgròs 2013. I és que ja es coneixen els 12 candidats que aspiren a aquest reconeixement tan popular. Els expliquem de seguida, abans del sumari. Cesca Berenguer és la nova alcaldessa de Viladecavalls en prosperar la moció de censura contra Carla Rodríguez. La sessió ha estat crispada, ja que al nou equip de govern hi ha 2 regidors imputats per estafa. Poble de Mafumet i Terrassa s'enfronten diumenge en una penúltima jornada intranscendent per a tots 2 equips. Tarragonins i agarencs no tenen opcions de disputar el play-off. S'inaugura al Centre Cultural l'exposició Pintura Modernista, coincidint amb l'onzena edició de la Fira Modernista. Les obres mostren escenes d'insomni, enfades, nimfes o àngels en boscos i jardins. El Casinet de l'Espardenya ha fet públics els candidats a Capgròs 2013. La festa de presentació i votació serà el dissabte 1 de juny a les 7 de la tarda a la plaça Vella. Felicitem i donem l'enhorabona al realitzador d'aquest informatiu, que és un dels nominats, és Morera. El Casinet de l'Espardenya ha donat a conèixer els 12 candidats a Capgròs. En l'àmbit de la cultura, un dels noms proposats és l'escriptor Jaume Cabré. El jurat destaca que les seves 2 últimes obres, Les veus del Pamano i Jo confesso, són referents literaris que s'han traduït a mig món. Un altre candidat és l'actor dels Amics de les Arts, Ernest Castanyer. També en l'àmbit cultural hi ha Carles Massó, director de la coral de gospel Tons i Sons, que aquest any celebra 10 anys. Tanca els candidats de gent vinculada a la cultura, l'excap de colla de Castellers de Terrassa, Miquel Nieto. Un altre dels candidats és Margarida Boada, de Terrassa, per la independència. En l'àmbit esportiu, els candidats són Xarai Gascón, nedadora medallista paralímpica i millor esportista d'aquest any, i el waterpolista olímpic Pedro García Aguado, terrassenc d'adopció i presentador del programa televisiu Hermano Mayor. També hi ha 2 candidats del món de la gastronomia, el xef del Via Veneto de Barcelona, Carles Tejedor, i la gerent del Gremi d'Hostaleria de Terrassa, Pilar Puigmartí. Un altre dels candidats és Cesc Morera, realitzador de Canal Terrassa Vallès i cineasta. A la llista també hi ha la mestressa del Rex, Carme Gràcia, i el Grisha, d'origen ucraïnès. Aquest any el Casinet ha decidit no presentar cap candidat per l'escarni públic, diuen, per sumar-se així a les polítiques d'austeritat. La festa de presentació i votació dels candidats tindrà lloc el dissabte 1 de juny a les 7 de la tarda a la plaça Vella. Un viatge en el temps que ens transportarà a la Terrassa de finals del segle XIX i principis del XX. És la Fira Modernista, en una 11a edició que arriba amb un pressupost de 80.000 euros, un 25% més que l'any passat. Sembla que, a més, aquest cap de setmana el bon temps ens acompanyarà. Terrassa viurà aquest cap de setmana la seva 11a Fira Modernista, un viatge al passat que pretén reviure com era la ciutat fa més de 100 anys. Aquest matí de divendres, els operaris han estat ultimant els darrers preparatius perquè tot estigui a punt. A més, sembla ser que el bon temps ha d'aguantar i que no plourà ni dissabte ni diumenge. Durant els 3 dies de la fira hi haurà 359 activitats, actes de carrer, parades, circ, exposicions, actuacions i degustacions, un casament ambientat a l'època i visites als principals edificis modernistes. Una de les novetats més destacades d'aquesta edició de la Fira Modernista la trobem aquí darrere, a la Casa Bauman. Per celebrar el seu centenari s'ha organitzat una visita guiada i teatralitzada. A partir d'aquí també sortirà un trajecte modernista que seguirà pel Raval de Montserrat i acabarà a la Masia Freixa, al Parc de Sant Jordi. Els visitants també podran descarregar-se audioguies als seus telèfons mòbils de forma gratuïta. Canal Terrassa Vallès tindrà aquest any la seva parada al Parc de Sant Jordi. Gràcies a la instal·lació d'un croma, aquells que ho vulguin podran fer-se una fotografia d'època. L'èxit de la Fira Modernista atrau visitants de fora de la ciutat. Ho demostren les dades de l'edició de l'any passat. Un terç de les persones que van passar pels punts d'informació no eren terrassencs. La Fira Modernista és considerada per la Generalitat festa local d'interès turístic. Aquest dijous a la tarda, diverses persones s'han concentrat al Raval de Montserrat per protestar
i contra les retallades i demanar que s'aturi la llei Wert. Era una manifestació, una concentració que formava part de la jornada de vaga convocada per diferents sindicats i tota la comunitat educativa de tots els nivells, des de les escoles bressols fins a la universitat. La majoria d'escoles públiques han seguit aquesta jornada, però moltes no han seguit aquesta convocatòria de vaga. El que sí que hi ha hagut és aquesta concentració, com veuen, al Raval de Montserrat, demanant que s'aturin aquestes retallades i aquesta reforma, la LOMCE, que segons diuen serà mortal per l'escola pública. Penso que hi ha un cert desgast, és veritat, però la gent està molt enfadada i molt en peu de que, bueno, jo penso que això acabarà retinant alguna cosa més enllà de que coses puntuals. I reivindiquem això en aquests moments, que no es tanquin línies de pública, que no es tanquin centres de pública, que les AMPAs, diguéssim, liderin aquest moviment com estarà avui, a l'acte d'avui, que des de la Unió Comarcal del Sindicat i des de la Federació de Veïns hem tuitejat perquè la gent s'ha entès d'aquesta acció, però penso que, bueno, que hem de continuar reivindicant, la pública se la vol encarregar, sí com a sí, i haurem de defensar-lo per tota mena i tots els instruments que tinguem. L'única escola que la Generalitat construirà l'any que ve es farà a Barberà. El nou centre tindrà més de 6.000 metres quadrats i acollirà 450 alumnes. L'escola Marta Mata de Barberà serà de les poques de Catalunya que es començarà a construir l'any que ve. La Generalitat ha presentat aquesta setmana a l'Ajuntament el projecte educatiu del nou centre i la intenció que les obres s'iniciïn el més aviat possible. La construcció de l'escola es va incloure en els pressupostos del 2012 amb una inversió prevista de 2 milions d'euros. La nova escola s'aixecarà en uns terrenys que l'Ajuntament va comprar fa 4 anys per 1 milió d'euros. Tindrà més de 6.000 metres quadrats i capacitat per 450 alumnes. La seva construcció és una llarga reivindicació ciutadana. La decisió del govern català ha estat molt ben rebuda pel consistori barberenc. De fet, l'escola ja funciona des de fa 4 anys amb dues línies i de forma provisional s'ubica dins un altre centre educatiu, l'Elisa Badia, molt a prop. És imprescindible. Hem lluitat moltíssim des de la ciutat, no només des de la comunitat educativa de Marta Mata, tant els pares, l'AMPA com l'equip directiu, sinó des de totes les comunitats educatives de Barberà. La construcció d'aquest centre per nosaltres és vital, no només pel present de la ciutat, sinó també sobretot pel futur. La nostra ciutat està creixent, no és com altres realitats amb les quals hi ha baixes demogràfiques. Entre juny i juliol es podrien licitar les obres que podrien començar al setembre. L'alcaldessa confia que el curs 2014-2015 ja es podrà començar amb l'escola Marta Mata en funcionament. Fomentar l'esperit emprenedor entre els alumnes de 16 a 22 anys de batxillerat, cicles de grau mig i universitaris. És l'objectiu del campus d'estiu organitzat per la UNCET. S'impartirà el juliol i es farà en anglès. L'Escola Universitària de Negocis, la UNCET, junt amb la Cambra i la patronal SECOT, impulsen el Summer Campus d'Emprenedoria, un curs d'estiu per als futurs emprenedors que vulguin acostar-se a l'entorn empresarial. L'objectiu és fomentar d'una forma pràctica i divertida l'esperit emprenedor entre els alumnes de 16 a 22 anys de batxillerat, cicles de grau mig i universitaris, que vulguin enriquir coneixements i desenvolupar capacitats comunicatives per al seu futur laboral. Aquest esperit emprenedor és el que nosaltres volem fer-los, treure'ls i volem fer sortir a través d'uns quants dies, que seran al redor de dues setmanes, 14 dies, dues setmanes i mitja, on faran sessions d'allò que en diem crear una empresa o fer un negoci, però ho faran també amb eines de creativitat i amb seguiment d'empresaris. Ho hem dissenyat intentant-hi posar aquells elements tant de desenvolupament de la creativitat, tant de desenvolupament de l'actitud de treball en equip, de l'experimentació i del fer d'una idea una proposta, diguem-ne, de projecte i de veure com allò que és una idea i és una visió es pot portar a la realitat. Si, a més, una de les demandes que tenen les empreses, tant les d'aquí com les de fora, i les famílies, és que els fills dominin l'idioma anglès, m'ha pensat tindre aquestes dues setmanes intenses amb una immersió en anglès, parlant d'emprenedoria, parlant d'empresa, parlant d'habilitats directives, pensàvem que valia la pena.
El campus d'una capacitat per a dos grups de 20 persones durarà 14 dies al mes de juliol a la UNCET i bàsicament s'impartirà en anglès. El programa, que combina teoria però sobretot pràctica, està dividit en tres mòduls dedicats a la creativitat, juguem a fer negoci i com presentar el teu projecte. Impartit per especialistes del món de l'empresa i l'emprenedoria i provinents de les tres institucions que organitzen el campus, el curs tindrà un guanyador que obtindrà una matrícula a la Universitat de Negocis amb el 50% de descompte. El preu de tota l'estada és de 500 euros, 50 menys, si es reserva amb antelació. Cesc Berenguer, de Convergència i Unió, és la nova alcaldessa de Viladecavalls. Aquest dijous, l'oposició ha fet efectiva una moció de censura contra Carles Rodríguez, d'Iniciativa per Catalunya Verds. S'ha fet en el decurs d'un ple extraordinari carregat de tensió. Tot ha anat sobre el guió previst i la moció de censura a Viladecavalls ha tirat endavant. L'acord entre els quatre grups de l'oposició ha donat l'alcaldia a la convergent Cesc Berenguer i ha tret del càrrec Carles Rodríguez d'Iniciativa. El saló de plens ha quedat petit i unes 150 persones s'han quedat al carrer i han seguit el ple d'aquest dijous pels altaveus. La sessió ha estat plena de crispació i retrets i interrupcions d'un públic majoritàriament contrari a la moció. I és que el nou equip de govern hi ha dos regidors imputats per estafa, Paco Vega i Josep Faura, pendents de la justícia arran d'una querella presentada per l'anterior executiu. Paco Vega ha tingut una actitud hostil i en alguns moments fins i tot desafiant. De prosperar aquesta moció, tindrem un govern liderat per Convergència, amb el suport de dos regidors imputats per presumptes delictes de corrupció i de dos regidors trànsfugues. Senyora Berenguer, com pot plantejar-se governar tirant davant el poble amb aquests companys de viatge? En què estaven pensant tots plegats quan van signar aquesta moció de censura? El màxim responsable d'aquest ajuntament, l'alcalde, no ha sabut trobar camins d'entesa entre tots els regidors d'aquest municipi o consistori, que representen, en definitiva, els ciutadans del nostre municipi. Però que ningú pensi que és responsabilitat de l'oposició que presenta aquesta moció, sinó de l'alcalde, com a màxim responsable de l'ajuntament. No ha donat alternativa a aquesta oposició. Possiblement la responsabilitat d'aquesta oposició és la de no haver-ho fet abans. Amb la moció aprovada aquest dimarts entren al govern Convergència i Unió, la plataforma per Viladecavalls Actiu, el PP i ara Viladecavalls Reagrupament. En canvi, passen a l'oposició Iniciativa, Unió Municipal de Catalunya, Esquerra i el PSC. Un cop acabat el ple, el ja exalcalde Carles Rodríguez ha abandonat l'Ajuntament llargament aclamat i ovacionat pels qui l'esperaven fora. El nou govern, en canvi, ha preferit quedar-se dins i evitar la més que previsible escridassada. El Partit Popular de Catalunya ha obert un expedient informatiu al regidor del PP de Viladecavalls, Antonio Milán, per haver-la recolzat i donat així suport a un govern amb dos imputats. El Terrassa s'enfronta a la Pobla de Mafonet aquest diumenge en una penúltima jornada de Lliga, un partit intranscendent per a tots dos equips. Carlos Rodríguez Enrique serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir pel 95.2 Ràdio. Pobla de Mafumet i Terrassa s'enfronten diumenge en una penúltima jornada intranscendent per a tots dos equips. Tarragonins i agarencs s'han deixat anar les darreres setmanes, una vegada han vist que no tenen opcions de disputar el play-off. Bona prova de la manca de motivació i d'objectius es troben en els seus últims resultats. La Pobla porta una victòria i 5 derrotes, la darrera contra l'Olot, en els últims 6 partits, mentre que els de Miqui Carrillo han encadenat 3 derrotes de forma consecutiva. Tots dos equips, separats per només 2 punts, busquen fer-se amb la 6a plaça que ara ocupa el Terrassa i així dignificar una mica la seva temporada. No viatjaran a terres tarragonines Vinuesa i Javi González, lesionats, ni tampoc Joan Roig, que haurà de complir un partit de sanció. Raúl Barriendos, amb un fort cop als quàdriceps, serà dubte fins última hora. Si el defensa no està disponible, Carrillo només comptarà amb 15 jugadors de la primera plantilla. Carlos Rodríguez Enrique serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir pel 95.2 Ràdio. Aquest cap de setmana se sabran quins són els campions de Lliga tant a la divisió d'honor masculina com femenina d'hoquei. Polo i Club de Campo en nois i Reial Societat i Club de Campo en noies juguen demà el segon partit de la final. La resta d'equips, però, ja preparant l'última competició de la temporada, la Copa del Rei i de la Reina.
que tindrà lloc del 24 al 26 de maig a les instal·lacions del Polo. La Federació Espanyola ha donat a conèixer els horaris d'aquest torneig. En categoria masculina, el partit més interessant de quarts de final serà el més matiner. El divendres, a les 10 del matí, s'enfrontaran Atlètic i Club de Campo. Una hora més tard es veuran les cares Club Egara i Tenis. Els últims partits del matí seran Júnior, Sant Sebastián i Polo Complutense. El divendres a la tarda es jugaran els quarts de final femenins. El primer partit també serà l'Atlètic Club de Campo a les 3, per jugar-se després al Sant Pablo Egara, el Júnior Polo i el Club Deportiu Terrassa Reial Societat. Una setmana abans de la Copa del Rei i de la Reina d'Hoquei, Terrassa viurà una de les cites més importants de l'esport de formació, el 21 Ciutat de Terrassa de Bàsquet Cadet. El torneig, amb les futures promeses del bàsquet espanyol i que organitza anualment l'Esfèric, té definits els horaris i la composició dels grups. L'A l'integren el conjunt anfitrió, el Barça Rigal, l'Estudiantes i el Club de Bàsquet Zaragoza. El B el formen la selecció de Terrassa, el Joventut de Badalona, el Real Madrid i el Manresa. La penya, defensora del títol, i el combinat agarenc donaran el tret de sortida a la competició, el divendres 17, a 4:45 de la tarda. Fins diumenge no es coneixerà el guanyador, amb la final a partir de les 5 de la tarda. Abans, però, hi haurà el tradicional concurs de triples i esmaixades. Aquest cap de setmana també es comença a decidir el títol a la Lliga Nacional de Corfbol. Diumenge es disputa el primer partit de les semifinals del play-off. L'assessoria Vallparadís, com a campió de la fase regular, es veurà les cares amb el quart classificat, el KC Barcelona. Aquest cap de setmana es comença a decidir el títol de la Lliga Nacional de Corfbol. Diumenge es disputa el primer partit de les semifinals dels play-off eliminatòria, que es juga al millor de 3. L'assessoria Vallparadís, com a campió de la fase regular, es veurà les cares amb el quart classificat, el Barcelona. El primer encontre serà aquest diumenge a partir de les 12 del migdia al pavelló municipal de Sant Llorenç. A priori, els de Miguel Ángel Tobaruela no haurien de tenir problemes per accedir a la final, ja que han guanyat els dos partits de Lliga als barcelonins. A casa, en el primer partit de la competició, els agarencs van vèncer per 18-12 i a Barcelona van fer el mateix per 15-24. El conjunt d'Albert Vidanya, però, vol demostrar que la seva primera classificació per uns play-off no és casualitat i prova d'això és el seu bon paper a la Copa, on va proclamar-se subcampió. El segon partit dels semifinals es jugarà a la Ciutat Comtal el dissabte 18. Si fes falta un tercer, aquest serà el dissabte 25. L'altra eliminatòria entre Vilanova i Castellbisbal es preveu molt més equilibrada. Els del Garraf, campions de Lliga i de Copa, han finalitzat segons 2 punts per sobre dels vallesans. A la fase regular, l'equip que dirigeix el terrassenc Rosendo García va guanyar per 16-12, mentre que a Castellbisbal hi va haver un empat a 17. El fet de tenir el factor pista al seu favor fa que el Vilanova surti en aquesta eliminatòria amb l'etiqueta de favorit. El proper diumenge 19 es jugarà el segon partit a Castellbisbal per tornar al poliesportiu del Garraf el diumenge 26, en cas que s'hagués de disputar-ne un tercer. La cosmètica tradicional conté elements que poden irritar la pell o afectar alguns òrgans, com el fetge. Per això cada vegada més molts usuaris utilitzen productes de cosmètica natural. Aquest dijous a la tarda, la botiga Montsolidari, al carrer Jaume Cantaré, ha acollit una conferència sobre els beneficis de la cosmètica natural. Jordi Serena, de la ONG de Comerç Just, Equimercado, ha explicat quines substàncies porten els xampús i gels tradicionals, els ingredients tòxics dels desodorants convencionals i per què és tan delicada la pell dels nadons. Segons Serena, algunes substàncies com els parabens i l'alumini dels desodorants poden generar càncer de mama. En general, per aquest expert, la cosmètica convencional porta molts derivats del petroli, més barats per a la indústria, però més perjudicials per a la salut. I només els productes naturals fets amb olis, essencials i flors respecten el pH de la pell i la nostra salut. Les vostres cases, els pots que tingueu de crema, la possibilitat tampoc no són... El projecte Barris Creatius de l'Ajuntament de Terrassa s'ha presentat com a exemple de bona pràctica a les jornades Interacció 2013 organitzades per la Diputació de Barcelona. Barris Creatius està impulsat pel Servei de Cultura mitjançant els programes Cultura Prop i Terrassa Arts Visuals. Amb aquesta iniciativa es convida diferents entitats a participar en un procés creatiu dinamitzat per un artista
que fa de tutor. Durant dos o tres mesos es tria un símbol que defineix i identifica cada barri i s'acaba generant un producte artístic. El projecte s'ha presentat aquest dijous al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Entre els artistes participants, és un procés que durant tot. Miquel Pujadó és conegut per la seva faceta de cantautor, però també escriu llibres per adults i també per a nens. El darrer és La serpentina i l'antiga família, novel·la finalista del Premi Barcanova de Literatura Infantil i Juvenil. Aquest dijous a la tarda, l'autor ha presentat el llibre a l'Abacus, acompanyat de l'escriptor Enric Larruela. Els protagonistes d'aquesta història són una família de bruixots que cada vegada que volen fugir dels embolics en què es veuen involucrats han de fer una gran dormida que dura 3 segles. Pujadó té publicats 4 llibres més, adreçats a lectors joves: Un príncep massa encantat i altres personatges amb problemes, L'ocupa dels cervells, El genial oncle Anastasi i El ficcionauta. I coincidint amb la Fira Modernista, el Centre Cultural mostra un recull de pintura. Es tracta d'una part del fons d'art de la Fundació Caixa Terrassa, amb obres de Riquer, Maifrent i, sobretot, de Joaquim Vancells i Pere i Tomàs Viver, els noms propis del modernisme terrassenc. La inspiració en la naturalesa i l'ús d'elements d'origen natural, les formes arrodonides de tipus orgànic, la simetria o la figura femenina són elements comuns en la producció artística del modernisme. El fons d'art de la col·lecció de la Fundació Caixa Terrassa és ampli i s'ha compilat al llarg del segle passat. Un dels moviments artístics representats és el modernisme, que va tenir una enorme incidència en la societat de finals del segle XIX i principis del XX. L'exposició Pintura Modernista s'ha inaugurat aquest dijous, coincidint amb la 11a edició de la Fira Modernista a la Sala 2 del Centre Cultural. Mostra peces d'Alexandre de Riquer, Eliseo Maifrent i, sobretot, de Joaquim Vancells i Pere i Tomàs Viver. Les seves obres, a diferència del modernisme realista liderat per Ramon Casas, s'endinsen en el simbolisme més propi d'Alexandre de Riquer, expressat a través d'escenes d'ensomni, amb fades, nimfes o àngels que es mouen en contextos vegetals de boscos o jardins. Precisament, Riquer va jugar un paper clau en la introducció del modernisme a la ciutat de Terrassa. Vancells és, sens dubte, el pintor més ben representat a l'exposició i a la col·lecció, i la seva aportació són paisatges grisos i suggeridors. L'exposició és una de les activitats de la Fira Modernista i pretén posar en valor aquest corrent artístic. Es podrà visitar gratuïtament fins al 14 de juliol. El Cirre Luí ja s'ha instal·lat a Terrassa, un cop més la companyia presentarà el seu espectacle per la Fira Modernista. El muntatge Allegro es podrà veure a la carpa ubicada a la plaça Nova. Últims assajos aquest dijous al matí. El Cirre Luí ja ha arribat a Terrassa. Visita la Fira Modernista per segon any consecutiu. Del 9 al 19 de maig, la pista està instal·lada a la plaça Nova per poder gaudir de la màgia del circ de principis del segle XX. Nosaltres hem pogut constatar que el fet de que el públic d'avui pugui veure com era el circ d'ahir, això ha tingut una acollida molt bona. Els mateixos artistes defineixen el nou espectacle Allegro com un muntatge que connecta amb l'alegria de viure i la celebració de l'art del circ. És un espectacle on hi ha molta alegria. Tenim números molt forts. Un d'ells és el que s'ha contactat fa poc. És un trio de 3 noies. Són molt fortes, amb equilibri i amb contorsió, que li diuen trio bellissimo. A banda del número d'equilibrisme de les 3 artistes ucraïneses, el trio bellissimo, la funció compta amb malabaristes, acròbates, clowns, 15 atraccions diferents, 2 hores d'espectacle intimista i per compartir amb família. Reluí calcula que entre 20.000 i 25.000 espectadors podran veure el muntatge a Terrassa. Aquest circ amb carruatges dels segles XIX i XX perfectament conservats porta gairebé 80 anys passejant els seus espectacles pel món. A
Amb la celebració de la Fira Modernista, molts comerços i establiments decoren els seus aparadors. És una imatge típica de la Fira. D'aquesta forma, arribem al final. Recordin que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. A més, també poden seguir les notícies a les xarxes socials. Gràcies per la seva atenció i que vagi molt bé, que passin una bona Fira Modernista. Fins dilluns.